Hola amics, bon dia. Aquest vídeo també és de reflexió. De reflexió des de que jo vaig descobrir aquest món del minimalisme. El faig per convidar-vos a no ser massa durs amb vosaltres mateixos. Últimament en els vídeos veieu que aquesta frase surt molt i és perquè m'estic adonant de que una de les coses que veig més amb la gent és aquesta. Com ens maltractem a nosaltres mateixos. O sigui, ja no esperem que algú ens digui que no li agrada el que nosaltres fem, sinó que ja nosaltres mateixos, a nosaltres ens diem que ho estem fent malament i que no ens agrada. Parlant amb els amics, amb els companys, m'ha dit, a mi m'agradaria, aquest món del minimalisme el trobo interessant, m'agradaria, però és que jo no sé com començar, o jo no puc. Això m'és completament impossible, depurar casa meva o... sobretot depurar casa meva, no? Que se'ls hi ve una muntanya a sobre. I jo penso que sí que es pot. Però clar, el que no es pot és d'avui per demà. Jo ara em faig minimalista, de cop, en 24 hores. No, això no va així. Un no es fa minimalista. Un normalment ja té idees clares de com haurien de ser les coses. Ja sap que algunes coses no li agraden. Totes aquestes persones que m'han dit que els hi agrada aquest estil de vida i que els hi agradaria fer-ho, és perquè ja ho són. Vull dir, ja reconeixen que el que tenen no és el que més els hi agrada i que ho voldrien implementar. I que la vida els ha portat això, aquesta acumulació de coses i viure en aquesta voràgine de fer, de ser productiu, de tenir. Hi ha una màxima que diu que quan tu reconeixes alguna cosa en una altra persona o fora de tu, és que tu ho tens, perquè si tu no ho tens, no ho pots conèixer, això. Per tant, ho reconeixes amb un altre o fora de tu, però tu també ho tens. Com ho tens? Doncs ho tens amagat, ho tens apaivagat. I el que cal és fer-lo créixer, només això. I ja sabeu que jo en un vídeo de fa ja un temps vaig dir que havia arribat a la conclusió de que jo ja era minimalista. Jo havia sigut sempre minimalista. La meva ànima és minimalista. I què m'havia passat? Doncs que les meves circumstàncies m'havien tornat consumista, sense adonar-me'n, a més al llarg de, potser 25 anys. Que és una cosa que va tan a poc que tu ni te n'adones. Però és el que fa la societat de consum, a través dels anuncis i a través de tota la informació que ens arriba. Que no és una cosa d'avui per demà, sinó que te la van fent arribar tan a poc que tu ni te n'adones que estàs canviant el teu xip. Quan jo vaig dir que m'havia adonat de que jo ja era minimalista, era perquè a mesura que jo vaig anar fent accions, és com si hagués anat traient capes. I a poc vaig anar reconeixent actituds i, sobretot, pensaments que jo ja havia tingut, que jo els vaig reconèixer llavors, però que m'havien abandonat o estaven superamagats. De fet, recordo que jo tenia només 2 bosses, una clara i una fosca, una blanca i una negra, o beix i negra, i tenia dos parells de sabates, perquè a més jo sempre he tingut els peus delicats i m'he cuidat molt les sabates, i eren molt cares, me les havia de comprar cares i bones perquè si no em feien mal. I per tant tenia 2 només, les d'hivern i les d'estiu. I potser tenia unes bambes per caminar o unes sabatilles per estar a casa, però per caminar cada dia jo tenia unes sabates d'hivern i unes d'estiu. I quan se'm trencaven en comprava unes altres. Unes fosques que anessin amb tot i unes clares que anessin amb tot. Clar, ho feia de forma natural i jo no m'havia adonat
però és que no tenia cap interès en tenir tantes sabates. I la cosa és que no sé com vaig arribar a tenir tot un armari ple, però vaig arribar a tenir un armari ple de bosses i sabates. I això és un exemple, Us parlo de les bosses i les sabates perquè és una cosa que veig clara, però en altres àmbits de la meva vida, de les meves pertenences, també. La pandèmia va canviar moltes coses a molta gent. I en el meu cas em va donar l'oportunitat de parar, de fer una revisió de la meva vida, de la meva feina, de les coses que tenia, de les coses que feia, de tot el meu entorn, i allà és on ens va posar en evidència que el que per mi era important. I tot allò que em molestava o que m'ofegava, o que no m'acabava d'agradar. Va ser quan vaig decidir fer el canal de YouTube, que va començar des de la meva perspectiva de mestra, però que després de seguida vaig començar a posar altres temes, com era el minimalisme, i també vaig escriure un llibre i vaig començar a fer depuracions. Sí que vaig fer depuracions bastant heavies, però perquè tenia temps, perquè el temps ho donava, no? A l'estar tancats a casa tantes hores, doncs donava moltes hores per davant. Però ho vaig començar, una mica per distreure'm, és veritat, i a la primera depuració que vaig fer vaig sentir aquella sensació de lleugeresa que tens quan veus aquell espai o aquell calaix o aquell moble d'una altra manera i t'has desfet d'allò que portava 20 anys allà dintre i no ho feies servir, que aquella sensació em va agradar i vaig voler buscar-la en altres espais. I a poc a poc, vaig anar depurant. D'això ja farà quasi aviat 3 anys. I faig esment al temps perquè veieu les persones que em diuen que no són capaços de fer o que no poden, que són 3 anys i estic començant. Són 3 anys i jo no tinc tota la meva casa depurada al 100%, però que a poc es va fent. Jo m'he tret de sobre quasi el 50% de coses que jo tenia. I encara sóc conscient que hi ha coses que he mantingut, que tinc, que guardo i que no necessito i que no utilitzo i que em costa deixar-les anar. Però, tal com diu el vídeo d'avui, què tinc ara de minimalista? Doncs jo crec que tinc el mateix que quan vaig començar. Ho tinc tot de minimalista, però ara ho tinc en fora, abans ho tenia amagat. Ara tinc més consciència del que vull fer i m'he acostumat a no comprar impulsivament, de no caure amb la febre dels anuncis. Però no ho tinc controlat del tot. Encara em trobo a vegades amb compres que no havia d'haver fet. O sigui que ningú és perfecte. La decisió de canviar-me de casa té a veure amb aquesta consciència del que és important a la meva vida i el que no ho és tant. Del poble on vaig viure aquells 18 anys, no volia deixar la gent meravellosa que m'he trobat i amb la que he compartit la vida. Però aquesta gent no me la podia endur i per tant ho vaig haver de fer. Perquè tot i la gent, jo em sentia sola, molt sola. I el poble no em donava el que jo necessitava. Tot i tenint la casa dels meus somnis, ella tampoc em feia feliç. Per tant, em vaig adonar que el tenir coses que t'agraden, que t'agraden, no és el que et fa feliç. Et fa feliç altres coses. Per tant, em vaig animar, em vaig decidir a vendre la casa i a fer un canvi d'escenari. Aquest canvi d'escenari no sé si serà 100% bo o no tan bo, o no serà el que jo pensava que havia de ser. El que tenia clar és que jo volia viure més a prop de la família. Viure en un lloc més petit,
Més petit de casa, no d'espai exterior, de casa. Jo no necessitava una casa tan gran, una casa que realment costava molt de mantenir i que realment de seguida li vaig donar la volta i vaig buscar la part positiva, no? A mi el tenir aquella casa, a part de la il·lusió que m'ha fet decorar-la i mantenir-la i tot, aquella casa em va donar l'opció de fer un calaix, de recollir diners. Perquè si jo no hagués anat pagant la hipoteca, doncs ara no tindria res. O sigui que això m'ha servit de guardiola. I com us deia, necessitava un lloc més senzill, més petit, però que al meu entorn jo pogués fer coses que volia fer i que en el poble no podia. I ara estic en aquest camí. Encara no s'ha acabat, No s'ha acabat el viatge. Encara falta temps perquè la casa que m'he comprat, que crec que serà la definitiva, encara no està construïda, per tant, encara falta temps, però crec que ho aconseguiré. I a poc també vaig posant a to les meves despeses, tot i que el canvi de casa ha originat unes despeses enormes, que fins fa poc, encara amb la declaració de la renta, encara estava pagant coses de l'any passat. Però és el que toca. Vendre una casa no són tot guanys. Hi ha molta despesa. I l'altra part del vídeo que diu, i per tant què em falta per ser minimalista? Doncs com crec que ho tinc tot, doncs no em falta res. Però a la vegada crec que em falta tot. Per què ho dic això? Perquè sóc humana i perquè la societat que ens envolta no és gens minimalista, més aviat al contrari. I estic decidida a seguir treballant en el meu petit món per aconseguir-ho. Perquè del que sí que estic segura és que l'ànima sí que la tinc minimalista. I a tots aquells que m'escolteu i que heu pensat en abraçar aquest estil de vida, us convido a començar. Comença per una cosa petita, i tan petita com pot ser que no ho noti ningú només que vosaltres, com és un calaix. Un calaix de l'escriptori, un calaix del moble de la sala, un calaix de la roba, qualsevol calaix. Traieu-lo tot, mireu, penseu, decidiu, si tot el que hi ha allà dintre és útil i ho feu servir. Escolliu el que compleixi només aquestes dues premisses. Útil i que ho feu servir. Tot allò de que si em fa feliç o no em fa feliç és una altra història. Penso jo, és una cosa personal. Perquè a mi la casa em feia feliç tenir-la, però m'agradava, era bonica, és la que sempre havia volgut, però jo us he dit que no em donava aquella felicitat que jo necessitava. Per tant, quan vosaltres decidiu què és el que teniu allà en aquell calaix que compleix aquestes dues premisses, el que no, doneu-lo, llanceu-lo, veneu-lo, el que us vingui de gust. I així es comença. Després d'haver-ho fet, sentireu una sensació diferent i aquesta sensació us omplirà. I aprofiteu aquesta sensació per continuar, a poc, com una formigueta. No hi ha pressa, això no és una cursa. Ningú us obliga a fer-ho. I ho feu per vosaltres i pel vostre benestar, no pels altres. I fins aquí la reflexió d'avui. Espero us hagi agradat, us hagi ajudat i si ho feu, m'agradaria que m'ho expliquéssiu. Compartiu la caixeta de comentaris. I també us podeu subscriure al meu canal i així poder seguir compartint experiències. Gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adéu!